Grau oficial en màrqueting més títol superior en negocis digitals de SIC Barcelona. Formació completa i global en tots els àmbits de l'empresa, amb elements formatius relacionats amb l'economia digital i les noves tecnologies, amb idiomes, recorreguts internacionals i pràctiques professionals garantides. Tria una de les escoles que lideren la formació en màrqueting a Europa. Uneix-te a una generació destinada a transformar el món. La generació ASIC. Tot és màrqueting. Màrqueting és ASIC.